especial per a la Universitat d'Alacant. El passat divendres va faltar un amic, un escultor i pintor, col·laborador de la Universitat d'Alacant, com era Arcadi Blasco. Jo voldria avui fer un xocotet d'homenatge a la figura i l'obra d'Arcadi Blasco, que ara mateixa en el Museu de la Universitat d'Alacant hi ha una exposició seua. I van tindre l'oportunitat fa 2 setmanes d'inaugurar una sala en el nom d'Arcadi Blasco i tenim, com sabeu, en la Universitat d'Alacant el fons de l'obra i l'escultura d'Arcadi Blasco. Per tot ell, voldria proposar-vos un xocotet d'homenatge d'un minut de silenci per Arcadi. Muchas gracias por la interpretación. Y ahora vamos a iniciar el acto leyendo poesía. Y yo también voy a leer una también de un gran amigo de la Universidad de Alicante, que dice algo así como: compañera, usted sabe que puede contar conmigo, no hasta 2 o hasta 10, sino contar conmigo. Si alguna vez advierte que la miro a los ojos y una veta de amor reconoce en los míos, no alerte sus fusiles, ni piense que deliro. A pesar de la veta, o tal vez porque existe, usted puede contar conmigo. Si otras veces me encuentra huraño sin motivo, no piense que flojera, igual puede contar conmigo. Pero hagamos un trato, yo quisiera contar con usted. Es tan lindo saber que usted existe, uno se siente vivo, y cuando digo esto, quiero decir contar, aunque sea hasta 2, aunque sea hasta 5, no ya para que acuda presurosa en mi auxilio, sino para saber a ciencia cierta que usted sabe que puede contar conmigo. Muchas gracias, de Mario Benedetti. De Pilar Blanco, del libro Con la cal en los dedos, antología. Sentada en la oscuridad, con los ojos abiertos, los ojos desnudos, muy abiertos, viendo sin ver, viendo pasar el tiempo que no cesa. Oscura la mirada, oscuro el sentimiento de los ojos absurdos, dilatados, viendo sin ver las horas por mi cuerpo, lo irreal, lo distinto. Buenos días. Para disipar que la poesía no es solo cosa de letras, voy a recitar Oda a los números de Pablo Neruda. Qué sed de saber cuánto, qué hambre de saber cuántas estrellas tiene el cielo. Nos pasamos la infancia contando piedras, plantas, dedos, arenas, dientes. La juventud contando pétalos, cabelleras. Contamos los colores, los años, las vidas y los besos. En el campo los bueyes, en el mar las olas. Los navíos se hicieron cifras que se fecundaban. Los números parían. Las ciudades eran miles, millones, el trigo centenares, de unidades que adentro tenían otros números pequeños, más pequeños que un grano. El tiempo se hizo número, la luz fue numerada y por más que corrió con el sonido, fue su velocidad un 37. Nos rodearon los números, cerrábamos la puerta de noche, fatigados, llegaba un 800 por debajo, hasta entrar con nosotros en la cama, y en el sueño los 4000 y los 77, picándonos la frente con sus martillos o sus alicates. Los 5 agregándose hasta entrar en el mar o en el delirio, hasta que el sol saluda con su 0 y nos vamos corriendo a la oficina, al taller, a la fábrica, a comenzar de nuevo el infinito número 1 de cada día. Tuvimos hambre, tiempo para que nuestra sed fuera saciándose, el ancestral deseo de numerar las cosas y sumarlas, de reducirlas hasta hacerlas polvo. Arenales de números. Fuimos empapelando el mundo con números y nombres, pero las cosas existían, se fugaban del número, enloquecían en sus cantidades, se evaporaban dejando su olor o su recuerdo y quedaban los números vacíos. Por eso, para ti quiero las cosas, los números que se vayan a la cárcel,
que se muevan en columnas cerradas, procreando hasta darnos la suma de la totalidad del infinito. Para ti solo quiero que aquellos números del camino te defiendan y que tú los defiendas. La cifra semanal de tu salario se desarrolla hasta cubrir tu pecho. Y del número 2 en que se enlazan tu cuerpo y el de la mujer amada, salgan los ojos pares de tus hijos a contar otra vez las antiguas estrellas y las innumerables espigas que llenarán la tierra transformada. Yo os traigo uno de mis favoritos, que es Ítaca de Cavafis. Cuando emprendas tu viaje a Ítaca, pide que el camino sea largo, lleno de aventuras, lleno de experiencias. No temas a los lestrigones ni a los cíclopes, ni al colérico Poseidón. Seres tales jamás hallarás en tu camino, si tu pensar es elevado, si selecta es la emoción que toca tu espíritu y tu cuerpo. Ni a los lestrigones, ni a los cíclopes, ni al salvaje Poseidón encontrarás, si no los llevas dentro de tu alma, si no los yergue tu alma ante ti. Pide que el camino sea largo, que sean muchas las mañanas estivales en que llegues con qué placer y alegría a puertos antes nunca vistos. Detente en los emporios de Fenicia y acte con hermosas mercancías, nácar y coral, ámbar y ébano, y toda suerte de perfumes sensuales, cuantos más abundantes perfumes sensuales puedas. Ve a muchas ciudades egipcias a aprender de sus sabios. Ten siempre a Ítaca en tu mente, llegar allí es tu destino, mas no apresures nunca el viaje, mejor que dure muchos años. Y atracar, viejo ya en la isla, enriquecido de cuanto ganaste en el camino, sin aguardar a que Ítaca te enriquezca. Ítaca te brindó tan hermoso viaje, sin ella no habrías emprendido el camino, pero no tiene ya nada que darte. Aunque la halles pobre, Ítaca no te ha engañado. Así, sabio como te has vuelto, con tanta experiencia, entenderás ya qué significan las Ítacas. És un poema de Vicent Andrés Estellés. He patit molts exilis i de moltes maneres. Només tenia ganes de tornar. En les ganes tenia també una incerta por, la por d'aquell que torna. Ha estat de dia en dia un brutal exercici, anar reconstruint de dalt a baix, paraula per paraula tot un món, amb paraules com fam i paiús. Escric els meus fragments. No puc fer un poema, reconstruesc un poble, o bé un mosaic. En un grapat de text que he trobat vaig refent un poble com un cànter. De Henri Michaud, Les Jardins Exaltés. Comme l'eau avance dans les lits d'un fleuve, pareillement la musique avançait dans les lits de mon être, entraînant ampleur et aspiration à l'ampleur. Mon mal avait disparu et l'appréhension s'était oubliée. Par des brisements de toutes sortes, et surtout d'une étrange sorte, la musique élue avait tout recouvert de sa façon unique. Bé, bon dia. El meu serà breu, després vendrà la professora de japonès, que sap molt més que jo, però a mi sempre m'han encantat els haikus, que són poemes molt curts. Kono Michiwa Yukuhito Nashini Aki no Kure. És d'un poeta japonès Basho i això vol dir este camí ja no el recorre ningú excepte el crepuscle. Moltes gràcies. Bueno, como ya se ha mencionado a Cavafis, traeré algunas voces del pasado con la traducción, la primera estrofa de la traducción que hace Catulo a los versos de Safo. Ile mi pare sedeo videtur, ile si fases superare divos, qui sedens adversus, identi dente, spectat et audit, que dice, me parece un Dios, y mayor que un Dios si se me permite, quien sentado aquí frente a ti, te habla, te escucha y te mira. Muchas gracias. Voy a leer un poema de amor de Ángel González. Se llama Muerte en el olvido. Está escrito en primera persona masculino, pero creo que cualquier mujer podría suscribirlo también. Yo sé que existo porque tú me imaginas. Soy alto porque tú me crees alto. Y limpio porque tú me miras con buenos ojos, con mirada limpia. Tu pensamiento me hace inteligente y en tu sencilla ternura yo soy también sencillo y bondadoso. Pero si tú me olvidas, quedaré muerto sin que nadie lo sepa. Verán viva mi carne, pero será otro hombre, oscuro, torpe, malo.
el que l'habita. Dit tot això, llegiré en èuskar Txoria Txori de Mikel Laboa. Egoak ebaki banizkio nerea izango zen, ez zuen aldegingo, baina nonela, ezen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite. Bon dia. En el seu any, seguint el seu manament, assumint humilment la veu del poble, llegiré Vicent Andrés Estellés, del seu llibre Inventari Clement, publicat al 1971. Em vareu dir que res, que no hi havia res, que em podia morir tranquil·lament, que tot estava ja previst, que havíeu acomplit els encàrrecs que duíeu nota de tot allò que havia esdevingut, que teníeu informes de tot allò que havia de succeir encara, que podia tancar la porta i la finestra, que em podia ficar en el llit, que no feia massa fred, que no feia massa calor tampoc, que estaven espargides les volvetes d'espígol per damunt de les brases. I tornàreu a dir-me que tot estava llest, absolutament tot. Ara us escric, i pense que us escric vanament. Així estic, entre quatre parets, tal com estava. No ha succeït allò que em diguéreu llavors. Han passat anys i segles, i no ha esdevingut res. He suat amb les mantes vessant-se damunt meu. He oït com cantaven els infants en les nits de juliol. He oït passar l'home que ven lletugues. He oït passar enterraments, un enrenou de soles de sabates lentíssimes. Soc ací, soc encara, m'heu estafat. No tinc ganes ni de cridar, de cagar-me en la mare de ningú. Em vaig fent vell, em sent créixer la barba, em sent caure pel cos la suor i la pena. Haveu mentit, haveu mentit, haveu mentit. Un dia pagareu el mal que m'haveu fet, però jo no ho veuré. Mai no hi ha el goig complet. Desistiment. Bona nit. Ara torne. No em busqueu ja perquè no en trobareu. No m'he perdut. És distint. Jo m'entenc. Mai no he volgut ser entès. Ara menys. I ja ho sabeu. Bona nit. Déu us done somnis esvelts, agradables estrenes. I ja res més, o poc més, com vulgueu. Un endemà confortable d'oblits. Gràcies. Hola, yo llegiré un parell de haikus de Shiki Masaoka. Ukikusa ya ike no manaka ni ii somuru. Hira hira to kaze ni nagarete chou hitotsu. Gracias. Buenos días. La poesía nos hermana y a veces nos empuja a hacer cosas raras. Con todo el respeto por la lengua hermana de Vicent Andrés Estellés, voy a leer un poema que dice así. Ens entendrim a voltes, només tenim pecats. A voltes esdevenen criatures, Cheryl. Són nostres, són ben nostres, són terriblement nostres. Hi ha certes nits que els pecats esdevenen càndides criatures, indefenses i soles, tigres petits que es planyen a la selva acostant-se i ens demanen, potser, només una carícia. Només tenim pecats. Hi ha certs dits, Cheryl, que se'ns omplin els ulls de làgrimes per ells. Hi ha una llum secreta complicant-nos les llàgrimes. Els hem parit, Cheryl, som nostres, som ben nostres. Certes nits els oïm, els sentim com es planyen. Lluny de nosaltres
sols de nosaltres, Cheryl, esdevenen petites criatures, Cheryl, i no podem dormir, Cheryl, no podem viure. Moltes gràcies. Bon dia. Llegiré un poema de Gabriele D'Annunzio, que se chiama Rimani. Rimani, riposati accanto a me, non te ne andare. Io ti veglierò, io ti proteggerò. Ti pentirai di tutto fuorché d'essere venuto a me, liberamente, fieramente. Ti amo. Non ho nessun pensiero che non sia tuo. Non ho nel sangue nessun desiderio che non sia per te. Lo sai. Non vedo nella mia vita altro compagno. Non vedo altra gioia. Rimani, riposati. Non temere di nulla. Dormi stanotte sul mio cuore. Bon, llegiré un poema en francès, ho intentaré, de Chateaubriand. Es diu Nous verrons. Le passé n'est rien dans la vie, et le présent est moins encore. C'est à l'avenir qu'on se fie pour donner joie et trésor. Tout mortel dans ses yeux d'avance, c'est à venir où nous courons. Le bonheur est espérance, on vit en disant « Nous verrons ». Veurem si puc, que estic nerviosa. Nous verrons est un mot magique qui sert dans tous les cas fâcheux. Nous verrons, dit les politiques, nous verrons, dit les malheureux. Les grands hommes de nos gazettes, les rois du jour, les fanfarons, les faux amis, les coquettes. Tout cela vous dit « Nous verrons ». Hola, bon dia. Bé, jo sóc alumne de la universitat. La meva professora m'ha fet que isca així davant de tots i espero que m'isca molt bé. Vaig a fer un poema cantat de Joan Manuel Serrat i s'anomena Paraules d'amor. Ella em va estimar tant, jo me l'estimo encara. Tots just vàrem travessar una porta tancada. Ella, com us ho podré dir, era tot el meu món llavors, quan en la llar cremaven només paraules d'amor. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havien tingut massa temps per aprendre'n. Tots junts despertàvem del so dels infants. En teníem prou amb 3 frases fetes que havíem après d'antics comedians, d'històries d'amor, somnis de poetes. No en sabíem més, teníem 15 anys. Moltes gràcies. Bé, jo quasi perquè m'ho han demanat vaig a recitar una poesia meua. Diu, cau la pluja com colpets de cel, corre jo cobert amb un drap, tant se valdria si me'l traguera i els cabells mullats caiguessin, moixos regalimant per la cara. Felicitat de peix. Les fulles de les palmeres, acotant-se a cada gota, a cada raig, amb ritme, recullen l'aigua i la vesen per les seues puntes, dibuixant fils i cortines d'esquitx i randa. En aquest inquiet paisatge també tu hi eres, Coloma, amagada baix de la cornisa, quieta i polida com una estàtua de marbre, pacient espera. Plou i plou sense parar, com feia anys que no ho feia, pluja que ho llaves tot. Finalment ho he decidit. Amb un gest resolt m'he tret el drap que em tapava. I tu, esglaiada, has arrencat a volar, volar, i no sé cap on anares. Oh, on vas amb tanta aigua, Coloma? Ja estic ben moll. Hola, bon dia. Mireu, som representants del Col·legi Manuel Anton, on Arcadi va estar amb nosaltres treballant molts anys i on tenim obra seva, i ens van dir que hi havia un acte en record seu i, clar, hem vingut a recordar el nostre mestre, el nostre company, el nostre artista. En Ricard és el director actual
i us llegirà un poema que hem fet especial dedicat a Arcadi, en una experiència que nosaltres fem cada dilluns, que direm dilluns poètic. Repartim en el col·le i en altres col·legis d'Alacant i de l'Estat un poema que fem i ho estenem perquè els dilluns siguin d'una altra manera. Després, si voleu, us donarem una adreça, tenim un paperet per ahí per si voleu entrar i baixar-vos aquest poema cada dilluns o quan siga. Bé, va per Arcadi. El poema és de José Manuel Caballero Bonald, poeta i amic personal d'Arcadi Blasco. Es diu Alquimia de la cerámica. En estas cavidades se amotina la vida, bullen formas naciendo. ¿No las sientes pujar, surgir de súbito entre volutas, ondas concéntricas de asombro, rastros de chorreantes combustiones? Detente, caminante, asiste a la transmutación sexual de la materia, luciérnagas que fluyen desde el caos al orden, sombras que gesticulan, vociferan por sus incandescentes rudimentos. Objetos son de amor estos reductos, diseminan la luz y la reagrupan, mientras recobra el barro la borrasca primaria de su fuego. Ya está en vilo la vida, irrumpe del fondo placentario de los hornos. José Manuel Castro Caballero Bonald. Per sempre, Arcadi Blasco. I jo volia també dedicar-li un poema que és d'Antonio Carvajal, Premio Nacional de Poesía del 2012, que se diu Cantar de Amigo, al amigo Arcadi. Di noche, amiga de los oprimidos, di noche, hermana de los solidarios, ¿dónde dejaste al que ayer fue mi amigo? ¿Dónde dejaste al que ayer fue mi hermano? Verde le dejo junto al mar tranquilo, joven le dejo junto al mar callado. Bé, aquest poema és un poema que li vas fer al gran amic d'Arcadi Blasco, Antoni Miró, el pintor, amb motiu de la seva mostra a l'Ivan, després de 17 anys. Ja era hora, Toni, 17 anys són molts. Has arribat a bona hora al compromís social. Després de la banalitat i la ignorància, ara la teua obra recorre l'Ivam, estàtica, immòbil, romant pel dia, fugissera, taciturna i fonedissa per les nits deambula pels passadissos a la guai d'una sala ampla i silenciosa on els burques s'arronsen en ramadà, sense rostre ni somriures de sunites. Elles, al dejuni, fan pregària i rompen el sau, cadascuna la seua, perfumant-se de silencis, amb esguard fix i sensual. Et delites força, amic d'autor, d'aquells que t'han obert el seu cor a la poesia de llança i fletxa, que amb la seua rima saberuda han obert de nou la ferida d'un poble de memòria vasta, que a hores d'ara encara no oblida el jou de sang de la embranzida. A l'entrada, els vençuts vigilen el conjunt, però els més rebels sempre troben sortida, i allà, a un raconet del fons, el de Sueca rumia amb el de Castalla, sobre la minsa situació de la llengua i com podrien batejar el manual de gramàtica. Sí, amb el cognom de catalana o valenciana. Al capdavall, una cosa es va quedar clara. Siga com siga, la farien seua. I què més importa el vocable? Si de les dues així en fan una, per dir-li d'alguna manera, a la que es parla al més sud de la comarca de les 3 Nacions Unides pel roig del cel i el groc de la Mediterrània. De dalt, observen els cranis la passarel·la, amena de tragicomèdia humana, crua, injusta, obscena i delicada. Tota la gentada passa i mira, les formes sinuoses d'una nua i l'ombra sota les seues cuixes amb hàbil traça projectada. Ara li donen pas al de Figueres, que sense la gala passeja soles per aquesta fira sense bruixa ni rifa. Ell sols vol tornar a casa seua quan les campanes tocaven les 6 i altre jove paisà a la seua porta picava. Era el marit de l'Alcoiana, altra narradora d'històries vàries de la nostra rica cultura catalana. Els nanos entretenen la vellada i es barallen amb el Freud perquè Israel ataca Palestina i han deixat la del riu Jordà segregada i destruïda. Des de la necròpoli de Nova York, antics jueus tenyeixen de roig la partida, però les hores passen i comença a fer-se de dia. Els indigents i les velles es col·loquen al seu indret de pi almoina. Esperem que a la nit següent tornem a reviure el bastiment amb el seu vaivé trepidant, fent del temple on estan una revelada realitat.
Entre tots els personatges de la mostra, dispenseu-me a qui no es mente, perquè em manca l'adjectiu i la paraula per descriure amb senyal exacta tanta flama de saviesa gegantina. Ja era hora, Toni. 17 anys són molts. Has arribat a un punt àlgid de la teua vida i esperem que continues la senda àrdua d'un moment difícil per a la majoria, però amb esperança de futur d'una creada fal·làcia de poder i mentida. Gràcies. Bé, jo també vaig a llegir un poema de Mario Benedetti, igual que el rector, a qui li agraïs que hagi començat amb este poeta. Es titula Defensa de l'alegria i pense que és un poema idoni en estos temps en què l'alegria tant necessita ser defensada. Diu així: defender la alegría como una trinchera, defenderla del escándalo y la rutina, de la miseria y los miserables, de las ausencias transitorias y las definitivas. Defender la alegría como un principio, defenderla del pasmo y las pesadillas, de los neutrales y de los neutrones, de las dulces infamias y los graves diagnósticos. Defender la alegría como una bandera, defenderla del rayo y la melancolía, de los ingenuos y de los canallas, de la retórica, los paros cardíacos y de las endemias y las academias. Defender la alegría como un destino, defenderla del fuego y de los bomberos, de los suicidas y los homicidas, de las vacaciones y del agobio, de la obligación de estar alegres. Defender la alegría como una certeza, defenderla del óxido y la roña, de la famosa pátina del tiempo, del relente y del oportunismo, de los proxenetas de la risa. Defender la alegría como un derecho, defenderla de Dios y del invierno, de las mayúsculas y de la muerte, de los apellidos y las lástimas, del azar y también de la alegría. Hola a tots i a totes. A mi m'agradaria recitar un poema de Vicent Andrés Estellés, Els amants. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara ens pren aquell vento a l'amor i rodem per terra entre braços i besos. No que em prenen l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, s'ajunten, s'empeny. Jo desitjava voltes, un amor educat, i en marxa al tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge i tenint l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre braços i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que no estem en l'edat i tot això i tot allò, i que no estem en l'edat i tot això i tot allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. Bé, Espriu va dedicar l'inici del càntic en el temple a Raimon i a Salvà Papaseit i de mateixa manera m'agradaria fer a mi a la classe de tercer de Filologia Catalana. Ara digueu, la ginesta florix, arreu als camps hi ha vermell de roselles. Amb nova falç comencem a segar el blat madur i amb ells les males herbes. Ah, joves llavis desclosos després de la foscor, si sabíeu com l'alba ens ha trigat, com és llarg d'esperar un alçament de llum en la tenebra. Però hem viscut per salvar-vos els mots, per retornar-vos el nom de cada cosa, perquè seguíssiu el recte camí d'accés al ple domini de la terra. Vàrem mirar ben al lluny dels deserts, davallàvem al fons del nostre somni. Cisternes seques esdevenen cims pujat per esglaons de lentes hores. Ara digueu, nosaltres escoltem les veus del vent per l'alta mar d'espigues. Ara digueu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble. Gràcies. Bé, jo també vull dedicar aquest poema a la classe de tercer de Filologia Catalana, que són un poc tímids. Bé, és un poema de Salvà Papaseit, es diu Res no és mesquí. És un cant a la vida tan poderós que arriba a negar la mort. El dedica també a Arcadi Blasco.
Res no és mesquí, ni cap hora gisarda, ni és fosca l'aventura de la nit. I la rosada és clara, que el sol surt i s'ull pren, i té delit del bany, que s'emmiralla al llit de tota cosa feta. Res no és mesquí, i tot ric com el vi i la galta colrada, i l'onada del mar sempre riu, primavera d'hivern, primavera d'estiu, i tot és primavera, i tota fulla verda eternament. Res no és mesquí, que els dies no passen, i no arriba la mort ni si l'heu demanada. I si l'heu demanada ho dissimula un clot, perquè per tornar a néixer necessiteu morir. I no som mai un plor, sinó un somriure fi, que es dispersa com grills de taronja. Res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada bri de cosa. Avui, demà i ahir, s'esfullarà una rosa, i a la verge més jove li vindrà llet al pit. ¿Qué dice? Sí, Hola. Nosaltres llegirem també estellers, com molta gent. Jo faré cant de Vicent i tu... Testament moral. Vale, bueno, bé, comença. Pensa que ha arribat l'hora del teu cant a valencià. Temies el moment. Confessa tu. Temies. Temies el moment del teu cant a valencià. Ja volies cantar sense solemnitat, sense mediterrani, sense grecs ni llatins, sense picapedrers i sense obra de moro. Ja volies cantar d'una manera humil, amb castedat, diríem. Veies el cant, creixia. Lentament el miraves créixer com un crepuscle. Arribava la nit, no escrivies el cant. Més avant, altre dia, potser quan vaig a mort, potser en el moment de la resurrecció de la carn. Tot pot ser, més avant, si de cas. I el tema de València tornava i se n'anava entre les teues coses, entre les teues síl·labes, aquells moments d'amor i aquells moments de pena. Tota la teua vida, si no tota la vida, allò que tu saps de fonamental en ella anava per València, pels carrers de València. Modestament diries el nom d'algun carrer. Pelayo, Gilimorte, amb quina intensitat els dius, els anomenes, els escrius. Un poc més i ja tindries tota València. Per a tu, València és molt poc més, tan íntima i calenta, tan crescuda i dolguda i estimada també. Els carrers que creuava una lenta parella, els llargs itineraris d'aquells dies sense un cèntim a la butxaca, algun antic cafè, aquella lleteria de Sant Vicent de Fora, la casa que estrenara o en estrenar la vida definitivament, l'alegre veïnat, el metge que buscava una nit a deshora, la farmàcia de guàrdia, València, València, el naixement d'un fill, el poal ple de sang, aquell sol matiner, les torres dels serrans, amb aquell breu color inicial de geranis. Veus, des del menjador, per la finestra oberta, Benimaclet ací, enllà veus el Boralla. Escoltes des del llit les sirenes del port. De bon matí arribaven els lents carros de l'horta. Els xiquets van a escola. S'escolta la campana veïna de l'església, el treball, el tenaç amor a les paraules que ara escrius i has dit sempre, des que et varen parir un dia a Burjassot. Com ma mare és llet, vares mamar l'idioma, dit siga castament i amb perdó de la taula. València, València. Podria dir ben bé, tu, València meua, perquè evoca la meva València, o evoca la València de tots els vius i els morts, de tots els valencians. Deixa-ho anar, no et poses solemne, deixa l'èmfasi. L'èmfasi ens ha perdut freqüentment els indígenes. Més avant escriuràs el teu cant a València. Bé, ara llegiré jo Testament moral. El teu nom i el meu nom escrits en la paret, en aquella paret plena de cors i rúbriques, en aquella paret de voluntat darreres, mentre agonitzava de l'amor o la pena, en aquella paret de la fosca escaleta, entre paraules tendres i paraules obscenes, paraules que parlaven d'un amor invencible, paraules que parlaven d'un record encara viva, paraules que evocaven les nits de Gaudi i Pètals i la pornografia delirant d'uns dibuixos, en una convivència que m'agrada pensar. En aquella paret suada pels amants, amerada d'amors com un dur mataràs, en aquella paret de friccions ardentes. El teu nom i el meu nom, feroçment enllaçats, quan també s'enllançaven les nostres cames, fosca escaleta que evoca i que no dironés, encara que en torturen, encara que en degollen. El teu nom i el meu nom, ardents, en un arrap sobre els algeps suats de la paret aquella. El teu nom i el meu nom, arrapat en les ungles, arrapats en la bruta paret de l'escaleta, amb una voluntat de viure, de perviure, amb una agonitzant cal·ligrafia dura, entre coses obscenes i coses delicades, exclamacions brutals d'un sexe poderós, notacions ingènues de quadre escolar.
Notes sobre la marxa dels esdeveniments, aquest luxe d'autògrafs autèntics i primaris, el teu nom i el meu nom, més que escrits, agrapats, aquell amor, l'amor, amor d'ungles i dents. Bon dia. Un poema que em va fer veure que darrere d'una llengua hi havia una història, una cultura, gent, un sentiment. Ara mateix, de Miquel Martí Pol. Ara mateix enfilo aquesta agulla, amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven Taumaturg insignes no s'han complert i els anys passen de pressa. De res a poc i sempre amb vent de cara, quin llarg camí d'angoixa i de silencis. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de displicent malenconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim, i prou, l'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. En acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui via fora. Que tot està per fer y que todo es posible. Gracias. Buen día. Os traigo un poema en gallego de Rosalía de Castro. Negra sombra. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pedos meus cabezales, tornas facéndome mofa. Cando maxino que es ida, no mesmo sol te me amostras, y eres a estrela que brila, y eres o vento que zoa. Si cantan, es ti que cantas, si choran, es ti que choras, y eso marmurio do río, y esa noite, y esa aurora. En todo estás e ti es todo, para min y en min mesma moras. Ni me abandonarás nunca, sombra que sempre m'assombres. Gràcies. Diré dos poemes, el primer dels quals és d'Àlex Susana, del seu poemari Les anelles dels anys. Aniversari. Al jardí, restes d'una festa naufraguen en plena llum del dia. Botelles, gots, copes, cendrers, tot sembla acusar-nos d'algun delicte des de la seva estranya immobilitat. De sobte, però, un vent cruel s'endú algun tovalló de paper rebregat que amb imperceptible fressa esquinça els últims vels de la nit. I pot ser també els del nostre cor, que veu com s'allunya irremissiblement la fugaç nau del plaer. El segon és de Gaspar Jaén i Urban, del poemari Fragments. És el poema 28. Aquesta és la darrera demanda que vull fer-te. Recorda'm de vegades com jo et recorde ara, quan la tardor arriba i els anys siguen madurs, i a besar-te comencen i es faça el cel més clar i les pleiades isquen i tornen a sa casa els vells mariners grecs, quan la malenconia et mossega i t'engrunces per curar-te del mal sobre els blancs rosers d'Ama, la més melodiosa de les ciutats d'Orient, i recobres, així, els amors que perderes. Recorda el meu llavors, t'oferesc aquests versos en sincer testimoni del dolor i l'alt gaudi que per tu vaig reviure. Això és tot el que et puc enviar des d'aquí, des d'aquest temps d'exili on em toca fer casa, des d'una terra eixorca, el meu món sense tu. Hola, bon dia. El poema que llegiré, que recitaré, com n'hi ha tantíssims filòlegs, és un poema d'amor, però voldria que lo pensara com una aplicació didàctica, no? Com un amor a les llengües, a qualsevol llengua. Mi táctica es mirarte, aprender como sos, quererte como sos. Mi táctica es hablarte y escucharte, construir con palabras un puente indestructible. Mi táctica es quedarme en tu recuerdo, no sé cómo ni sé con qué pretexto, pero quedarme en vos. Mi táctica es ser franco y saber que vos sos franca, para que entre los dos no haya telón ni avisos. Mi estrategia es, en cambio, más simple y más profunda. Mi estrategia es que un día, no sé cómo ni sé con qué pretexto, por fin me necesites. Mario Benedetti, Táctica y Estrategia. Muchas gracias. Bon dia, el poema que he escollit és Desengany, de Joan Roig de Corella. Los que amau, preneu aquesta cendre sobre lo cap, que no perdreu l'arbitre. L'amor és tal que si us obre la porta, tard s'esdevé que pels altres la tanque. La part del mur que al fort enemic trenca, mostra el camí per on se puga vèncer.
I som tan foix l'oferís d'esta fletxa que tots pensam tenir un esmaragde, amb tal virtut que ens fa trobar la senda. Vedant après, algun altre no hi passe. Amant Narcís a si mateix, en l'aigua, Pigmalió Volc ve una imatge que ell, amb ses mans, esculpia en lo marbre. I aquests dos sols no els calia gens tembre. De llurs amants, altri n'hagués triomfo, però jo viu mon lluminós carboncle, amb gran repòs en mans dels que amava. Fer-li present de festa tan ben colto, que no hi romàs d'amor una centila, no s'acabàs venint el darrer terme. I no us penseu que parle gens en somnis, que no és tan clar lo sol alt en lo cercle, com jo viu clara que és tan gran ho provi. I del record, tan gran dolor m'assombra, que el meu cor trist en 4 parts vol rompre.